Hola, amigues, hola, amics, lletraferits, intel·lectuals del món. Avui només vos diré un nom. Paul Valery. Així, tal qual. Però avui, abans de res, n'Àlex Volney, de l'emblemàtica llibreria Ramon Llull de Palma, ens farà la seva recomanació. Bon dia, avui vos recomano, dintre de la línia aquesta dels fundadors de Sabent anar amb metge, que és l'edició en rústica de l'Odissea, com a llibre que no s'ha anat superant, s'ha anat reescrivint. És un argument que vos podeu trobar cada dia. Deixeu el llibre d'autoajuda, rellegiu o llegiu l'Odissea, traducció Carles Riba, Fundació Bernat Metge. Gràcies, Àlex. Una recomanació sempre encertada, aquesta d'Homer. I avui xerram del grandíssim Paul Valery, un escriptor francès d'inicis de segle que principalment era poeta i també va escriure poemes tan coneguts com La jove parca o Cementeri marí. Un bon dia, en Paul Valery, als seus 22 anyets i després d'un desengany amorós, va viure una nit tempestuosa. Aquella nit va decidir canviar la seva manera d'escriure i fins i tot d'entendre el món. A partir d'aquell dia, es va dedicar en cos i ànima a l'intel·lecte. Va decidir escriure de matinada tot quan reflexionava, sentia o pensava. Tot ho escrivia a un quadern. Passat els anys, va arribar a tenir 261 quaderns. Dormia poc, això està clar. Ja té cara d'haver passat mal la nit. El llibre que presentam avui és aquest, tal qual. És un recull de totes aquestes reflexions, magníficament traduït per Antoni Clapes, editat per Adesiara. Aquest llibre està ple d'aforismes, anotacions diverses, esborranys de poemes, i ens parla de religió, de moral, de la llibertat, de literatura, de poesia, de somnis. És un llibre que no he acabat de llegir, però és que crec que no l'acabaré de llegir mai. Sempre podré començar, i a més, a qualsevol punt. És un llibre bíblia, un llibre de consulta que pots tenir a la tauleta de nit, un llibre que sempre estarà a mans teves per poder gaudir-lo a l'hora que vulguis i quan vulguis. Intel·lectuals del món, heu de saber que no vos podeu dir intel·lectuals si no llegiu Paul Valery. Vos ho dic així, tal qual. I espero que vos agradi, i si voleu fer qualque comentari ho podeu fer tant a Facebook com a Instagram com a YouTube. Així que per despedir-me vos deixo una frase d'en Paul. L'aliment de l'intel·lecte és allò en què mai no ha pensat. El cerca sense saber-ho, el troba sense voler. Au, idò, aneu rumiant! Adéu!